I això és una prova de foc, sóc jovenets, hi ha qui no ha sortit mai en públic a ballar, i bueno, és, té que mirar una miqueta el valor que té per a aquests xiquets d'aquestes edats fent el que fan. A tots vostès ara vindrà el grup de danses de danses La Sotar. El grup de música de danses de La Sotar es va fundar l'any 2011 amb finalitat de conservar, buscar, recuperar i difondre els balls, danses, músiques i cançons del nostre folclore. El grup ràpidament va tindre molta acceptació i en molt poc temps va créixer a un bon nombre de benicarlandos i benicarlandes amb inquietuds d'aprendre les nostres tradicions. Encara que des del folclore som un grup jove, participem en gairebé totes les festes populars de Benicarló i col·laborem en el possible en els actes dels grups germans de la nostra comarca, com és avui. Encara que dins del folclore, una part molt important del nostre grup són els nostres xiquets, dels quals estem molt orgullosos i estem recuperant part de les danses que es ballaven a Benicarló en el passat. Tot i com no, són el nostre futur. Va. Com a anècdota, vos volem contar que enguany i per l'actuació que vam dur a terme a les nostres festes patronals, el nostre grup juvenil va ballar les Camarades de Vinaròs, que han après amb molta il·lusió. Gràcies per copiar-vos. M'agrada la música, no té fronteres, i vull aprofitar això perquè vegueu que les Camarades és el ball típic d'aquí, però tots ho poden ballar. I igual que nosaltres podem ballar totes aragoneses o alcantines o el que sigui. Bueno, seguirem. Les peces que ballaran seran seguidilles arromangades. Vale? Ara actuaran les seguidilles arromangades. Les seguidilles són peces de dansa amb origen castellà, sent el ritme més antic conegut. Se denominen arromangaes únicament a la localitat de Llucena i tenen com a característica el barrejar, les coples de jota i seguidilles. A tots vostès, seguidilles arromangades.
Que dia antes de que no hi ha fronteres a les cançons i la música, Llucena, la paix que és de l'Alcalatén, allò és zona fronterera en Aragó, i per allà se parla molt barrejat, no se sap on està la línia divisòria del castellà valencià, però bueno, fiquen tot barrejat i arreant-lo. Ara seguiran amb les camarades de Benicarló. Les jornades de la comarca s'organitzaven en un grup de treball anomenat Camarades, per anar a treballar a les finques com a temporers. En el seu temps lliure, i com no tenien cap altra mena d'esbarjo, s'ajuntaven per cantar i ballar, amb temàtica del treball i de la gent que composava aquest grup. De les lletres i la música que ens han arribat a la actualitat, oferirem una xicoteta mostra de les camarades de Benicarló. Per tots vostès, camarades de Benicarló. Y son dos y cuatro.
Per ahir. Ara seguirem, o seguiran, vamos, jo no. Seguiran amb una jota, una rítmica i divertida jota que es diu l'Arenilla de Benafigos. Aquesta població d'Alacant, d'Alcalatén, vale. No passa res, per ara. Parar recte per ahir, pas esperar a la can i Benafigos ja. Sí, Arrigos de Culla i Benafigos del Sol. Vale. Una divertida jota que en guanya després els més minuts del nostre grup. De tots vostès, vale, prenem atenció que serà la més bonica de tot el dia. L'Arenilla de Benafigos. Aquí l'Arenilla de Benafigos, de l'Alcalatén, jo no la he de prendre ja. Vale. Ara seguiran
en un, en el ball m'ha parecido el més típic de Benicarló. És el ball del carrer del Carme. És sense dubte el ball més característic del poble i l'únic del seu gènere a la nostra comarca. Es tracta d'un ball anomenat de Lancero, inspirat amb els rigodons i minuets francesos, populars en la cort del segle XVIII, i que la gent del poble baix intentava imitar com a signe de distinció. El ball arribar a Benicarló l'any 1910, quan una mestra francesa el va ensenyar a uns pocs xiquets del carrer del Carmen, aprofitant amb músiques ja existents. En el temps, el ball es va popularitzar i s'ha consolidat com a senya benicarranda que encara es balla a les festes patronals i a la Mare de Déu del Carmen. A tots vostès, el ball del carrer del Carmen. Thank you.
Vale, moltes gràcies. I moltes gràcies al grup de la ciutat de Benicarló. Gràcies per la vostra visita. I ara vindrà